Estimats i estimades, aquí tenim el 5è capítol dels pronoms febles. Avui parlarem del complement circumstancial. Si no heu tingut problemes amb el complement de règim verbal, tampoc en tindreu amb el complement circumstancial. Comencem. Primer de tot, què és el complement circumstancial? Doncs el complement circumstancial és aquell complement del verb que determina la circumstància en què s'esdevé l'acció que expressa el verb. Segur que us sonen els complements circumstancials de lloc, de temps, de manera, de companyia, etc. Quedeu-vos amb això. És el complement que expressa la circumstància en què s'esdevé l'acció que expressa el verb, l'acció verbal. En quin tipus de construccions ens podem trobar el complement circumstancial? Doncs per compensar en forma de sintagma adverbial. Mireu l'exemple. Els avis necessiten ajuda ara mateix. Ara mateix tenim un complement circumstancial de temps. També ens el podem trobar en forma de sintagma preposicional. La meva amiga viu a Tarragona. Aquest a Tarragona és un complement circumstancial de lloc en forma de sintagma preposicional. També pot estar constituït per un sintagma nominal. Fixeu-vos en l'exemple, sortim de festa cada cap de setmana. Cada cap de setmana és un sintagma nominal i és un complement circumstancial, també. Avancem. Ara també ens el podem trobar en forma d'oració de gerundi. Atenció, que aquesta és nova. He passat la tarda fent els deures. Diem que és una oració de gerundi perquè el nucli és un verb en gerundi, en una forma impersonal, fent els deures. He passat la tarda fent els deures. Complement circumstancial, fent els deures. I per acabar també ens el podem trobar en forma d'oració subordinada. L'àvia es va casar quan va fer els 18 anys. Aquest quan va fer els 18 anys és una oració subordinada. Tenim un verb en forma personal i fa la funció de complement circumstancial, de temps, en aquest cas, quan va fer els 18 anys. Seguim. Quins pronoms febles substitueixen el complement circumstancial? Molt fàcil. Pràcticament tots per i. Aquí teniu uns quants exemples. Vols venir a casa o no hi vols venir? No sé si et passarem a veure o no hi passarem. Et tracta amb amabilitat? A mi no m'hi tracta gens. La Ruth vol sortir amb l'Adrià, però ell no hi vol sortir. La majoria de complements circumstancials se substitueixen pel pronom feble i, exceptuant els complements circumstancials de lloc de procedència, que se substitueixen per en. Aquí en tenim un exemple. El tren ja ha sortit de València o encara no n'ha sortit? Aquí hauria de portar un interrogant. El tren ja ha sortit de València o encara no n'ha sortit? Aquest complement circumstancial de València és de procedència. El tren ve de València, procedeix de València. Per tant, se substitueix pel pronom feble en. Només els complements circumstancials de lloc de procedència. Si això us costa d'entendre, hi ha un truc. Aquí el teniu, però atenció, és un truc que no sempre funciona. Ara us explicaré en els pocs casos en els quals no funciona. Funciona gairebé sempre. Amb la preposició de, com per exemple, ve de València, sí? Aquest complement circumstancial de procedència, se substitueix per en ve. Ve de València, en ve. I amb les altres preposicions, qualsevol altra preposició, farem la substitució amb el pronom i. Vaig a València i vaig. Surto amb la Carla i surto. Però, atenció, ens podem trobar amb alguns complements circumstancials introduïts per locucions adverbials de manera, complements circumstancials de manera, com per exemple de pressa, de boca terrosa, de gairell, que els substituirem per la preposició i, encara que vagin introduïts que els substituirem pel pronom feble i, perdoneu, encara que vagin introduïts per la preposició de, com per exemple, aquí teniu, has de treballar de pressa i has de treballar, encara que comenci amb la preposició de. A més, el complement circumstancial de lloc introduït per una locució adverbial, com per exemple el damunt de, a sota de, al costat de o al davant de, no se substitueix completament, sinó que hem de conservar aquesta locució adverbial. Fixeu-vos en aquest exemple. La Marta es va seure al costat del Lluís. La Marta s'hi va seure al costat. Hem de conservar la locució adverbial. S'hi va seure al costat. Doncs fins aquí el vídeo del complement circumstancial. Moltes gràcies i fins al proper capítol.